són els millors pastissers del món. Al capdavant, en Christian, mestre d'emocions. Envoltat d'un equip de professionals que l'ajuden a aconseguir qualsevol repte. Patricia, cake designer. Xavi, cap de projectes. Dani, mestre xocolater. Marc, director de l'Escrivà Academy. Amb aquests genis, a Bogeria la pastisseria pot passar de tot. Quan ells ho vegin, sabràs si aconseguim que s'emocionin. En aquest capítol, en Christian rep un encàrrec que li arribarà al cor. Un pacient vol agrair el trasplantament que li ha salvat la vida als metges de l'Hospital de Bellvitge, autèntics superherois. I aquí és on la nostra feina, on la nostra feina cobra, jo diria, que encara més importància. Aquest serà molt complicat, molt complicat, molt complicat. Hòstia, és molt emotiu. A la pastisseria, cada dia és una sorpresa. Avui en Christian rep un encàrrec amb un gran valor simbòlic. Es veurà amb cor de dur-lo a terme? A veure, aquest dematí ha vingut el Pedro amb la seva filla, la Marta, a fer un encàrrec d'aquests amb molta càrrega emotiva. Mis problemes de salut empezaron hace unos 17 años, que me dio un infarto. Han pasat coses, un càncer de colon. He tenido 5 edemas pulmonares, que es peor que la operación de colon, que ya es bastante fastidiosa. Y por último, ha sido trasplantado de corazón el 20 de noviembre. Después de 17 años, dijéramos que he vuelto a nacer. Tenemos un hospital público, que es Bellvitge, con un equipo de cardiología que es increíblemente bueno. Ella está feliz y al que vol es agrair a aquellas personas que son más que profesionales, tota la labor que fan, no amb ell només, sinó amb tots els pacients, no?, que dia a dia porten. Concretament, aquí. A l'equip de cardiologia en general. Vale. Us demano que penseu uns 15-20 adjectius, o sigui, ja m'ho passareu, per e-mail o el que sigui, que realment representin, i els posarem allà. Sí, saps? Perquè pam, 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 pam. L'amabilitat. Per exemple. O sigui, que és un pastís allò que diu... Jo sé que te cuento mis emociones. Sí, sí. He sido una persona fuerte y he sido, creo, una persona que me he tomado las cosas en el sentido de decir... Hoy aguanto, mañana aguanto, y pasado mañana amanece, y al otro amanece, y aguanto, y se pasa. Y entonces eso es una fuerza inicial que luego va acompañada, pues, con tu entorno familiar, con tu hija, con tu mujer, con tu hijo, fundamentalmente, y con la gente que te quiere. Con una ilusión enorme, con muchos proyectos, con una alegría de vivir enorme. Estuve 17 años de presidente de un club de barrio, Club de Fútbol Can Vidalet de Esplugues. ¿La presidenta? Sí. Y ahí he estado los últimos 17 años dando un poco lo mejor que tenía de mí. La relació del meu pare amb el Club de Futbol Can Vidalet és, no sé, és tot, no, pare? Jo crec que és el que li ha motivat per seguir. Com estàs ara? Ahora estoy genial. Ahora estoy genial. ¿Tú cómo lo ves? ¿Cómo lo ves? Demasiado genial. Yo creo que cuando me vean con un escriba y con un pastel enorme, les voy a dar una alegría y una sorpresa enorme. Quan en Christian es reuneix amb la Patricia i en Xavi, encara està impressionat per tots els problemes de salut que ha tingut en Pedro i, sobretot, com l'ha ajudat l'equip mèdic de Bellvitge. M'ha explicat tot el que li ha passat. Transplant de cor, edemes pulmonars, un càncer, saps? De tot, eh? El primer que necessitaria és que tu, Xavi, t'acostis a l'hospital, fes fotos, fes algun vídeo amb el mòbil. M'ha parlat d'una paret que tenen allà, que on enganxen, jo suposo, saps, en els hospitals que enganxen dibuixos i coses que els regalen als pacients. Hi ha les fotos, per a mi també és important, si són diverses persones que estan o lado a lado, per a saber les altures, no? Després de la visita,
i quan tinguem les fotos i tinguem més informació de la que tu portis, seurem i entre tots hem de mirar a veure quin tipus de pastís li fem. Va, ens posem en marxa, vale? I quan ens trobem ja decidim. Ok. Gràcies. En Xavi s'acosta a Bellvitge per cercar complicitats i veure l'espai on s'entregarà el pastís. Avui he anat a l'Hospital de Bellvitge per conèixer de primera mà quines les persones a les quals el Pedro vol fer-li un homenatge. Hola. La Laia? Sí. La Laia és la meva còmplice. Ho hauria de ser sense que s'entenés ningú més. I res, hem estat parlant una miqueta dels llocs on havia estat ingressat, de com era ell com a malalt, quines cures li feia amb nosaltres, qui era l'equip, no?, que tenia més contacte amb ell. El Pedro va ser un pacient molt especial per vosaltres. Sí, va estar molt temps, ha sigut una malaltia bastant llarga. El Pedro venia en una situació molt complicada, però sempre, amb tot el seu procés, ell sempre hi ha posat moltes ganes i ell ho tenia molt clar i això és un 50%, no?, l'actitud d'un mateix davant d'una malaltia. I, bueno, es va crear un vincle, no?, de veure'ns amb tot l'equip, perquè al final és tot l'equip, no? Aquest vincle és el que es vol retornar, també, no?, i que no es perdi. Tot i que està millor, doncs segurament que no es perdi. Hi ha com un vitrall on una vitrina dels pacients ens... Bueno, on posem les plaques que ens envien els pacients com a agraïment. Sí. Realment, allà dins hi havia unes plaques d'agraïment de tots els malalts que han pogut superar les malalties. I quan passes per davant deu ser una pujada d'adrenalina, de dir, ostres, nosaltres treballem per aconseguir resultats com aquests, no? Sí, fem una feina molt bonica, sí. Doncs el Pedro us canvia la placa per un pastís. No sé si estarà motiu, però va, com a mínim a l'estómac... Molt xulo, sí. És d'agrair, no? Molt original. És xulo. Bueno, doncs per acabar d'organitzar la sorpresa, necessitaríem un cop de mà del doctor Manito, que ara el podem trobar en el seu despatx. Manito no és mexicà, no? Manito, no. El doctor Manito, no hem d'oblidar, que és el que es va encarregar de posar-li un cor nou al Pedro, no? Al final és com si et canvien el motor de la moto o del cotxe i donen vida. Pues tu diràs. Doncs sí, hi ha el Pedro Rubio. Rubio. Ha estat un pacient vostre i doncs li agradaria fer-vos un agraïment. Em fa una il·lusió bàrbara. Molt, molt, molta il·lusió, perquè realment el Pedro és l'exemple dels malalts que recuperen la seva vida i això no té preu. Llavors, bueno, és una sorpresa, perquè no podem liar més gent, perquè si no la sorpresa ja deixarà de ser-ho, no? Aquesta entrega és una entrega que costarà de coordinar, perquè al final són gent que han d'estar pels pacients. No estan de festa en un hospital, estan per feina. Mira, la millor forma d'entregar-ho seria el dia que ens reunim tot l'equip de trasplantament cardíac, i això pues, ho fem uns divendres entre les 9 i les 10 del matí, que és l'hora que es fa aquesta reunió. Doncs us faig una foto a cada un, o els dos junts, no passa res. Faltaran les altres dues persones per acabar-ho de quadrar. Patata. Perfecte, ja ho tenim. Doncs si veiem la sala, hi ha una cosa menys que tenim que fer. Gràcies a l'ajuda de la Lai i del doctor Manito, ja tenim clar una part de l'encàrrec, que en aquest cas és on va, per on ha de passar, a l'hora que hem de fer-ho i quanta gent seran. Ara falta saber què farem. En Xavi arriba amb la informació necessària per a la pluja d'idees. És la seva última aportació abans de marxar al Japó. Has anat a l'hospital de Bellvitge? Sí, he fet la foto de tots els metges i infermers, que són dos metges i dos infermeres. Bueno, i què creus que hem de fer? Home, jo estaria bé que la Patricia es modelés als quatre. Xavi sempre pensa en modelado i creo que está guay. En quin escenari estarà l'environment? No sé encara com farem el pastís. Però tu que has estat allà, com el faries? Un cor, però no cor de Sant Valentín, cor de cor. Yo en mi cabeza pensé en algo como Dani ahí, súper perfeccionista, haciendo todas las venas, válvulas, arterias. ¿Qué? Home, un cor de debò fa una mica d'angúnia. Gràcies de tot cor. Doncs en el cor podem posar la paraula gràcies i que estiguin els quatre
com agafant el cor, no? Però el del cor és com molt obvi, no... falta... És cert que és molt òbvia. I treballant amb el Cristian i la Patrícia, les coses òbvies... Més que enfocar-ho en un quiròfan o en un llit, en una habitació... Tal, jo l'enfocaria més aviat al revés. Però no puedes poner los médicos en un jardín, ¿no? El que fan és molt important, ¿vale? O sigui, et donen la vida, et tornen mira, una altra vegada. I si de dentro de maleta o d'una caja de... Jo què sé, medicamento, d'una caja de... Salisse sí. A vida. Sí. El que passa és que tot això al final s'ha de posar en una fulla d'encàrrec. I ho definim, o per mi és una mica de liu. Christian, i el pastel que és una caixa i dentro tiene vida, que mires en un agujero y hay, dentro hay vida, hay pájaros, hay sonido, hay olor, hay color, y están ellos. Això és guapo, eh? Y al final... T'acostes i mires. Pot estar incluso colgado, no suspenso, el moltes gràcies. Sí. I jo m'he callat aquí, perquè he dit, la caixa, la caixa, pues toma caixa. No, o sigui, no hi ha discussió. És aquest, és que serà la hòstia. Tenim que pensar què fer a dintre, eh? Vale, ho pensem. Però ja està, jo amb això ja estic content. A veure com surten d'aquí. De bon matí, l'equip de la Patrícia comença a pastar les reproduccions en miniatura dels metges i infermeres que s'han ocupat d'en Pedro. Els retrats en sucre s'han de fer a consciència. Tot i que són llaminadures mangíbules, s'han de poder conservar, com les plaques de la vitrina de cardiologia. A més de vestir-los amb les bates blanques, la Patrícia ha decidit caracteritzar-los com allò que són, autèntics superherois. Estamos haciendo como superheróis porque, al final, esses médicos e essas enfermeiras são super-heróis, não? Mentrestant, a l'obrador s'enllesteix la deliciosa base de xocolata i pistatxo del pastís dels superherois de Bellvitge. Les figuretes de sucre que han estat pastant estan a punt de caramel. També els globus de xocolata, amb els adjectius que defineixen els metges i les infermeres. Tot està a punt per l'assemblatge. Un moment. Tot... Sembla que a última hora hi ha hagut un canvi de plantejament amb la caixa i no tothom n'està assabentat. Hi havia una cosa que des de l'inici em grinyolava, eh? Saps allò que dius? Algú no em quadra, algú no em quadra, algú no em quadra. Què, Christian? Ja està? Hombre, està... A veure... Mira. Oye, però no és que a gente quedó. Que l'he canviat tot. O sigui, ho he canviat. Muy Christian. Deixa'm explicar. O sigui, nosaltres havíem quedat amb això. Però com ja sí, havia... Sí, y hemos modelado. Pájaros, conejos, mariposas... Clar, els superherois a on estan? No estan al camp. Els superherois no estan rodejats de, què sé jo, aguineus i bolets i papallones. Els superherois estan a la ciutat. Clar, quina ciutat en aquí? Barcelona. Hosti, hem fet el skyline de Barcelona. Però jo tinc un fotiment de pájaros, conejos, orugas, para decorar un paisaje de campo y resulta que ahora, pues, no cuadra. Para mañana no me dará tiempo de modelar nada más. És que no cal, perquè llavors hem fet... Saps
com es diuen això? El típic dibuix, allò de splash, wow, saps? Dels còmics, onomatopeies, vale, però amb adjectius, vale, que els identifiquen amb ells. Professionals, carinyosos, compromís, allò, tot el que representa el que fan aquesta gent dia a dia. Mira, si tu ara poses aquí, pa, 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 tot això, vale, amb ells quatre modelats en aquí, hòstia, això queda collonut. Clar, això se'n va ocórrer ahir la nit. Christian esperava que alucinasse pepinillos, que tiene razón que quadra con superherois, però no, perquè tenia mucha cosa hecha. Ha quedado molt millor. Però tot el que està hecho, re. Al final, la Patricia m'ha donat la raó. Vale? Guai? Sí? Va, digues que sí. Sí, sí. Vinga. Santa paciència. De cor a cor. Després del lliurament del cor dolç gegant, en Christian i la Patricia volen dur personalment el pastís que havia encarregat en Pedro per donar les gràcies a l'equip de cardiologia de l'Hospital de Bellvitge. Tengo muchas ganas de reencontrarme con ellos porque quiero darles una sorpresa y llevo tiempo esperando dársela. Pesa, es petit, pero... Pues cuando he visto a Christian aparecer con, en vez de con un pastel, con una caja roja, pues esto es un pastel, pues no me lo esperaba. Hombre, hola, hombre, familia. ¿Cómo esteu? Este es el pastel pequeñito que nos ibas a traer. Bueno, ¿no? Ara, tots cinc esperaran plegats al final de la reunió dels metges. Me ha gustado mucho conocer a Pedro porque creo que, más que un sobreviviente, Pedro es un guerrero, ¿no? Es el pastel, ¿no? Sí, pero... No, no, pero bueno, de momento, o sigui... No me lo vas a enseñar, ¿no? Por lo que veo, no. No, no, ara no. No? Saps? El pastís, en aquest cas, el veuràs després. Siempre que les veo me hace ilusión, porque son ya parte de mi vida. Uy, bon dia. Aquí venimos a traeros una sorpresa, no sé si os gustará. Yo creo que la sorpresa ha sigut doble. Primer, perquè hem vist el Pedro. Allò que fa aquest home aquí, si ja en principi ja està bé. Però clar, quan ens ha vist entrar la Patricia i a mi amb aquest carret i la caixa de color vermell, com volem dir, què passa aquí, no? Yo tengo que decir algunas palabras. Tienes que decirlas. Un reconocimiento a vuestro trabajo, a la sanidad pública y sobre todo centrado en general en el hospital, pero en cardiología en particular. Al doctor Manito, que hace 10 años que me lleva, al doctor González, que es el último año... Pues ha sido como alguien muy especial para mí. O a Laia y a la Magda también, y a todo el equipo en general, que no os puedo nombrar uno a uno. Todo lo que tengo os lo debo, lo vivo cada día intensamente, y eso pues es gracias al equipo de cardiología fundamentalmente. Voy a llevar a la sorpresa esta y espero que os guste. Muchas gracias. Aquí veuràs una mirilla. Sí. Si vols mirar a veure el que hi ha aquí dins. Mare meva. No hi ha paraules. Ui, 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 ui. La sorpresa del Pedro ens ha semblat espectacular. La veritat és que si ens ha gustat bastant mantenir els companys... enganyats, no? I tancar la boca i no dir res sobre la sorpresa. Alguna coseta se'ns ha escapat, però no, en general ha sigut sorpresa per tothom. El Pedro no l'ha vist. Ah, jo no l'he vist. Todos ellos han sonreído, que era al final que queríamos, no? Oh, qué guapo, Manito. Treballem en situacions difícils i, evidentment, no som herois, però som gent que realment ens esforcem, que lluitem, que treballem molt dur. Aquests sí que són superherois, de veritat, però aquests de carn i os, eh?
són persones que intentem donar als malalts la millor situació possible i, per tant, doncs, moltes gràcies, perquè realment és un regal magnífic. Sembla que l'equip del doctor Manito gaudeix del moment a cor que vols. És un bonic detall per a uns superherois de debò, grans professionals i també grans persones. Poca broma, aquesta gent salva vides. Estoy muy agradecido a Cristian porque me ha permitido a través de él hacerles un pequeño homenaje de todo lo que se merecen y me ha ayudado a expresar un poco mi gratitud hacia cardiología en general y hacia algunas personas en concreto, como el doctor Manito, el doctor González, etc. Estás aquí porque et vull demanar una cosa. Crec que el meu pare també es mereix un homenatge. Li volen fer una festa sorpresa en el Pedro perquè és el seu aniversari. En el pròxim capítol veurem com es pren en Pedro l'homenatge que família i amics li han preparat en secret. Atenció, perquè és una sorpresa no apta per a cardíacs. En fin, tengo 7 vidas como los gatos. He gastado 6, pero todavía me queda una, que espero disfrutarla mucho tiempo. També tastarem una celebració de 100 anys per en Pere Quintana, l'avi savi i centenari, que gaudeix d'una salut a prova de pastissos. Mai he vist un pastís amb 100 espelmes enceses, mai. Ara li diré una cosa. Vostè em va deixar enlluernat. I em fa l'efecte que m'he tornat comediant perquè tothom em ve a buscar per fer-me una fotografia. Me n'han fet tantes que ja no et fan il·lusió, quasi per dir.